Tenim un dèficit espectacular d'habitatges. Segons un recent estudi de CaixaBank Research, a Catalunya fan falta 125.000 habitatges. Això és com fer una paella per 10 tenint arròs només per 3. La demanda segueix creixent i l'oferta està estancada. Anem a repassar les mesures que ha proposat el govern de Catalunya per solventar aquest problema. Primer de tot, el famós topall de lloguers. Potser és una bona intenció, però molts propietaris han decidit treure l'habitatge de lloguer habitual del mercat. 1 menys 1 igual a 0. Un altre pla del govern és invertir 7.000 milions d'euros per generar obra nova. L'objectiu és aconseguir 50.000 pisos al 2030. Però amb el dèficit actual, que és de 125.000, és com posar una tireta a una fractura de peroné. La política del govern de Catalunya és que els fills els tinguis a casa fins als 40. Si tens un pis per llogar, t'has d'assessorar bé perquè la llei no ens ho posa gens fàcil. Contacta amb nosaltres i t'ajudarem.